Bon dia. Us presento la primera part de la construcció d'un edifici. Aquí podem veure, es tracta d'un edifici de l'Avinguda Montolivi, de planta baixa més 4, un edifici amb grans obertures i que té molta cura de l'eficiència energètica. Especial cura també amb els acabats interiors. Jo soc la primera part, però és molt important les següents parts de la construcció d'un edifici. I tots junts? Amb l'equip aconseguim La excelencia. Hola, soc en Jordi Linares, arquitecte de l'última promoció d'Espígol, i estem aquí amb en Narcís, que és l'aparellador responsable, i estem acabant de determinar totes les mides del projecte executiu a l'obra. És l'última fase i és la més decisiva. És important que tot coincideixi i tot quadri perfectament. Hola, buenos días, soy Frank. Y os quería enseñar en este vídeo el sistema de fijación para azulejo de gran formato. Aquí, como podéis ver, le hacemos los cortes estos para poner la platina esta de fijación. Aquí ya la tengo preparada. Ya tenemos un proceso adelantado y aquí ya iríamos al encolado. Importante, doble encolado a la pared. Importantísimo, al azulejo. Aquí ya tenemos preparada y ya iríamos a prepararla, a colocarla. Continuaríamos haciendo el agujero para poner los tacos. Y este es el proceso que necesitamos para poner esta pieza de gran formato. Hola, soc la Maria, estem al showroom. Aquí portem els nostres clients on poden veure tots els acabats interiors, models de cuines i tecnologia que els podem personalitzar a la seva futura vivenda dels pisos que estem construint a l'Avinguda Montolivi. Hola, bona tarda. Soc la Sílvia i estic fent un contracte de compra-venda d'un futur client dels pisos que estem construint a l'obra de Montolivi.